després de l'escola, la Bea Lucía els porta al parc. La Lara i l'Àlex saben que a vegades l'àvia comença a fer coses rares. Fins i tot algun dia els hi canvia el nom. Agustí, Maria, veniu a berenar. Àvia, que t'has equivocat. Som l'Àlex i la Lara. A l'àvia, el net i la neta els encanta visitar el lloc de Barcelona. Els caps de setmana aprofitaran per conèixer diferents espais. La Sagrada Família, el Camp Nou, la Torre Agbar... Però el lloc que més els agrada de tots era el Parkway. Passaven hores mirant la sargantana de Gaudí. Passen els dies i cada vegada l'àvia té més equivocacions i s'oblida més de les coses, de preparar el menjar, de posar l'aigua al gat, d'apagar la televisió... Un dia, quan arriba l'hora de dormir, l'àvia Lucía es confon d'habitació i es fica a la cuina. A poc a poc l'àvia comença a oblidar els seus records i els llocs on ha estat. L'Àlex i la Lara estan molt tristos i decideixen començar a fer dibuix per ajudar a que recordi tots els seus moments i llocs especials de la seva vida. Els dibuixos l'ajuden durant un temps, però l'Alzheimer fa que l'àvia continuï empitjorant. Un dia l'àvia Lucía i el net i la neta estaven al parc. Decideixen anar a fer una passejada. Mentre l'Àlex i la Lara estaven jugant, l'àvia continua caminant i espera. Els nens s'espanten i comencen a buscar-la. Recorden diferents parts de la ciutat que coneixen però no la troben enlloc. L'Àlex i la Lara al final es rendeixen. Van al Parkway i s'asseuen costat de la sargantana, un lloc que estimen molt. Senten molta tristesa fins que una veu els diu: Hola! Àvia! Àvia! Que ens coneixem? Passa el temps i l'àvia cada vegada va perdent més la memòria. Ja no recorda moltes coses, però recorda l'amor que sent per la seva família. Hola. Hola, què tal? Bueno, us hem volgut rebre amb un vídeo de l'escola Gayarre i després la Laura, començo com pel final, però després la Laura una mica a mitja xerrada i entendreu per què hem començat amb el vídeo, perquè anéssiu entrant a la sala i ja allò posant-nos en posició d'escolta. Res. En primer lloc, moltíssimes gràcies per ser aquí, però moltíssimes. Nosaltres hem preparat aquesta jornada amb molt d'esforç, amb molta il·lusió, de la mateixa manera que entenem que vosaltres també heu fet un esforç molt gran per poder venir, però entenem també que per les cares que veiem aquí fora i pel soroll que teníem aquí fora, doncs que també era un moment, diguéssim, de, com agradable, no? Un moment maco, pedagògic, per poder venir aquí a compartir sabers i continuar formant part del món magnet que per això ens porta, no?
Dir-vos que la jornada, com que no hem pogut fer una benvinguda fora, no ens han deixat posar aquest dematí altaveus a fora per allò, per fer un sarau, perquè estan d'exàmens, encara hi ha gent que fa exàmens, i estan, diguéssim, que hi ha aules, i llavors ens van demanar que no poséssim soroll a primera hora, però al migdia sí que farem una mica de sarau. Dir-vos que la xarxa de fora està quedant guapíssima, que la veureu també reflectida precisament aquí amb la Laura i el Dimas, que va ser precisament una proposta del Dimas, de dir, ostres, volem fer alguna cosa que sigui diferent, i va dir, niquelau. I la idea del Dimas era molt potent, la vam muntar nosaltres i poder és mig potent, però bé. Ara vosaltres esteu aquí, superbé, escoltant Dimas, escoltant la Laura, l'Art per transformar. Després tindrem una estona de descans en què veureu que tenim diferents taules per fer una mica d'esmorzar, serà molt breu, per tant, haurem d'anar una mica a la idea. Al sortir ja us ho recordaré, però vosaltres, si podeu, sortint de la sala, a mà esquerra hi ha unes taules que normalment no hi ha ningú, per tant, allà estareu de fàbula, esmorzareu a l'ombra i tindreu menjar per vosaltres i ja està. Després, sortint de l'esmorzar, serem molt puntuals, a 11:45 a les sales on farem l'inventada, que aprofitem una mica també per agrair moltíssim a totes les mestres i als mestres, professors i professores, que ens doneu un cop de mà per liderar aquests espais de conversa, que volem que siguin uns espais de conversa horitzontals, és a dir, on les persones que lideren no venen a presentar-vos res, sinó que venen a ajudar a dinamitzar la conversa, però és una conversa entre iguals, on a cada espai sortiran coses, i una mica la idea del passaport és aquesta, que surtin coses, com ara aquí amb la Laura i el Dimas, i que us pugueu anar apuntant aquelles idees que en la tercera part de la jornada, quan us trobeu per sales a cada claustre, les pugueu compartir. I al final de tot farem, com que per nosaltres la jornada Magnet avui també és una jornada que volem que sigui de festa, doncs l'acabarem una mica amb ambient de festa. Perdoneu, cap aquí davant hi ha llocs, eh? O sigui, i ho veureu primer. Us presento el Dimas. El Dimas suposo que necessita super poca presentació, perquè si ara diguéssim que aixequi la mà, qui no coneix el Dimas? No, ningú aixecaria la mà. No ho sé pas. Però bueno, el Dimas és formador Magnet. El Dimas va fer tot un acompanyament a l'escola Sagarra, en el pilotatge de Magnet, i ha continuat vinculat a Magnet, i hi ha centres que l'heu pogut gaudir perquè ha vingut a fer formacions, diguéssim, associades a Magnet, perquè volíeu donar-li un toc d'art en aquella idea que podia era molt de ciència o molt tècnica, no? I una mostra d'aquesta col·laboració del Dimas ha sigut amb l'escola Gaiarre, que ja aprofito, presento a la Laura. La Laura Hidalgo és la cap d'estudis de l'escola Gaiarre. El seu partner, en principi, té poc de científic, és l'IBEC, l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya, però això ho explicaràs tu, oi? Doncs ja direm una mica, ja explicarà d'on ve aquesta sinergia i per què l'escola Gaiarre fa una crida en el Dimas perquè els ajudi a tenir aquesta mirada. Doncs res, jo deixo que la Laura i el Dimas puguin fer-vos gaudir d'aquesta idea de l'art, però no l'art des de la mirada només d'art, sinó l'art des de la mirada del centre educatiu i una mirada molt transformadora d'aquest centre. Per tant, pa'lante. Moltes gràcies. Començo, Laura? Començo jo. Doncs moltes gràcies, estic molt content de ser aquí i m'ha agradat molt que el Xavi em fes la proposta de venir a explicar aquesta idea de l'art per transformar, no? Com l'art podia transformar. I fixeu-vos, començarem... Els records de la Lucía. Ai, perdó, ja l'hem vist aquest. Aquesta és la història d'una família... Coses del directe, eh?
Doncs això, veurem com podem implicar aquesta mirada artística als processos d'aprenentatge del nostre alumnat, o almenys us explicaré com jo penso que ho podem fer, perquè segur que hi ha moltes maneres de fer-ho. I comencem. A mi m'agrada molt no tan sols veure què fan les artistes i els artistes, sinó també conèixer el que pensen i saber el que diuen o el que escriuen. I mireu, l'artista brasiler Cildo Meireles, que és un artista doncs que va tenir una gran retrospectiva al MACBA fa uns anys, quan li entrevistaven a la Contra de La Vanguardia, li van preguntar, i l'art per què serveix? I ell va dir, l'art és una inutilitat necessària. I si ens fixem en aquesta afirmació, doncs esclar, jo pensava, és veritat, potser l'art és una inutilitat, però fixeu-vos a les escoles, als instituts, als centres educatius, l'art l'utilitzem per comunicar, per crear, per experimentar, per filosofar, per transmetre, per debatre, per conèixer, per conversar, per emocionar i per emocionar-se, per gaudir, per compartir, per pensar, per qüestionar, per reivindicar, per expressar, per tantes coses que en definitiva l'art serveix per transformar. L'art l'utilitzem per transformar aquesta mirada, per transformar l'educació. Aquí teniu la Shiharu Shiota, aquesta artista japonesa, que el color vermell no és perquè sí, vosaltres coneixeu segurament aquesta llegenda del fil vermell, aquesta llegenda japonesa que diu que les persones estem connectades entre nosaltres. Doncs mireu, la Shiharu Shiota és una artista que ella sempre demana la col·laboració, la participació de la ciutadania, o sigui, fa una crida, per exemple, en aquesta instal·lació que es diu I Hope, on els hi va demanar a la gent que enviessin doncs, uns escrits, uns dibuixos sobre el que esperaven, què espero, què desitjo jo. Això era just quan començava la pandèmia. Mireu, jo em centro molt en l'art contemporani i penso que les escoles, els artistes i les artistes contemporànies hi encaixen superbé, sense desmereixer, evidentment, l'art d'altres temps, que ens pot servir moltíssim també per entendre, per apropar cultures, per entendre el passat, per explicar-los moltes coses. Però els artistes i les artistes contemporànies són superimportants, d'una banda perquè és l'art del nostre temps, per tant és l'art que parla de nosaltres, aquests artistes viuen entre nosaltres, per tant els preocupen les mateixes coses que ens preocupen a nosaltres. Es reconeix el paper de la dona com a creadora, la dona com a artista, una cosa que no passava en altres èpoques de la història, en la qual la dona era relegada doncs, gairebé a l'anonimat. I finalment, aquests i aquestes artistes els tenim a l'abast, és a dir, podem contactar amb elles i amb ells a través dels seus comptes d'Instagram, a través de la seva pàgina web, dels seus blogs a internet, o sigui, podem tenir-hi i rebre un feedback. Fixeu-vos, Maurizio Nanucci, un artista contemporani italià, ens fa unes instal·lacions de neó i a més aquesta m'agrada especialment perquè està posada en un museu de Berlín d'art egipci, en una col·lecció d'art egipci, que ens diu que tot l'art ha estat contemporani. I és veritat, no? Tot l'art ha estat contemporani. Per tant, si volem conèixer coses de la civilització egípcia i anem a visitar aquest museu, segurament n'aprendrem molt. Per tant, si volem conèixer coses de la nostra civilització, de la nostra cultura, de la nostra època, ens hem de centrar també en conèixer l'art contemporani. A veure, anem a veure unes connexions que trobem entre l'art contemporani, els processos dels artistes i les artistes contemporànies i els processos d'aprenentatge. Fixeu-vos que hi ha més aspectes en comú dels que ens pensem. D'una banda, tots dos valoren el procés i indaguen. És veritat, no? A les escoles valorem molt els processos i, evidentment, fem investigació. El mateix que fan els artistes, quan treballen, s'interpreta la realitat. Es plantegen interrogants, ens fem preguntes. Què més interessant en una escola que els nostres nens, les nostres nenes, els nostres joves, nois i noies, es facin preguntes, no? Es diversifiquen els llenguatges i s'involucren diferents sentits. Jo ara us deixo una pregunta perquè reflexioneu, que és aquesta. Per pensar-hi, en quins aspectes incidim més i en quins no tant a les escoles i instituts? Ja incidim en diversificar llenguatges? O sempre ho hem d'explicar tot per escrit? Podem explicar el moviment dels planetes, per exemple, muntant una coreografia de dansa contemporània? Per què no? Oi? Podríem fer-ho. Primer hauríem hagut d'aprendre molt bé com es mouen els planetes i després interpretar-ho, pensar-ho i interpretar-ho. Ja involucrem diferents sentits, l'olfacte, el tacte, i són presents en els nostres processos d'aprenentatge. Només aquí perquè hi penseu.
Fixeu-vos, estic parlant d'art contemporani, a més, no? I potser molts i moltes de vosaltres esteu pensant, uf, l'art contemporani, quina mandra, no? Si és només per superexperts o l'art contemporani és una presa de pèl o aquestes coses, que, tots aquests prejudicis que tenim cap a l'art contemporani. Mireu, la primera cosa que hem de fer és fer una suspensió de judicis. Deixem aquests prejudicis de banda i diem, a veure, jo me'n vaig a veure una exposició d'art contemporani i tinc tres vies, tres camins per connectar amb l'art en general, però amb el contemporani ens servirà molt. El primer és l'emocional, que és tot aquell, aquella aproximació emocional que evidentment fa referència a les emocions, els sentiments, les sensacions, els records que ens pot remoure, etc, etc. El segon és el del discurs plàstic, referent a materials i tècniques. Quins materials, quines tècniques han utilitzat per fer aquesta obra? És una pel·lícula, és una fotografia, és una pintura, és un gravat, és una videoinstal·lació, és una coreografia. I finalment, aquest és molt interessant, és el conceptual, perquè ens farem preguntes. O sigui, quan veiem aquesta obra de la Dina Goldstein, que es diu Snowy, jo no sé quan l'heu vist, quina emoció o quin sentiment, la veieu bé, aquesta Blancaneus? Jo no sé quina emoció o quin sentiment us ha desvetllat. Algun valent o valenta a la sala que ens ho vulgui dir? Un final no tan feliç, no? Podria ser, mira, podríem jugar a posar-li un títol. Podria ser un final no tan feliç. Per qui? Per ella o per ell? Bueno, clar, aquí n'hauríem de parlar, no? Perquè si l'observéssim en detall, que seria allò de dir, entrem en el joc de mirar, afavorim aquesta mirada calmada, aquesta mirada pausada, aquesta mirada reflexiva, aquesta escolta activa de quan anem parlant. Mireu, jo us asseguro que si vosaltres poseu aquesta fotografia a qualsevol classe dels vostres alumnes, si els feu la pregunta de «Ei, algú vol dir què li ha passat o què ha sentit quan ha vist aquesta obra?», us asseguro que tots aixecarien la mà. Per tant, tinguem en compte una cosa, moltes vegades som els adults els que tenim aquesta por, aquest respecte cap a l'art contemporani, de dir, és que jo ara diré una cosa aquí que no serà i quedarem ridícul. Els nens i nenes, els nois i noies, no tenen tant aquest filtre, per tant, aprofitem perquè podem engegar converses molt interessants. Només us diré que si anéssim mirant i ens anéssim fixant, doncs, a part de les criatures, del gos, el príncep, no us penséssiu que està mirant un partit de futbol, està mirant un partit de polo, que per algú és príncep, sí, no us penséssiu. Doncs fixeu-vos, la Dina Goldstein aquí ens fa aquest retrat que, evidentment, d'una Blancaneus amb un final absolutament diferent. Per tant, imagineu-vos quin joc pot donar aquesta obra, doncs, si volem generar conversa o reivindicació, per exemple, en un debat sobre feminismes o en el Dia de la Dona, o és ideal per parlar-ne. Però és que, a més, i ara ve la part de fer-nos preguntes, ostres, qui és la Dina Goldstein? Per què fa això? Té més obres així? Doncs sí, té tota una sèrie d'obres que es diuen Les princeses caigudes, Fallen Princesses, i trobareu totes les princeses Disney amb uns finals que us sorprendran. I ara ja veig que us he desvetllat el cuquet i que les buscareu a internet de seguida. Fixeu-vos, resulta ser que estem a les portes d'un nou currículum i totes aquestes coses que han de passar i tot plegat. Aquest currículum ens parla molt d'igualtat de gènere, com també ens parlen els objectius de desenvolupament sostenible, els ODS, i és que si ens fixem en art contemporani, veurem que els nostres i les nostres artistes també es preocupen i també se senten afectats per problemes com això, la pau i la justícia, l'acció mediambiental, la pobresa, la salut, la sostenibilitat. Per tant, trobarem molts artistes que ens podran servir com a referents per engegar converses o engegar projectes d'aula, com alguns dels que jo ara us mostraré aquí. Hem de tenir sempre molt, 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 molt present que en l'educació artística hem de trobar aquest equilibri entre la part que som creadores i creadors i la part que som degustadores i degustadors. Per tant, jo segurament si us pregunto cap on has de cantar la balança al vostre centre, segurament direu, ostres,
creem, produïm, produïm, em toca plàstica, què faré? Busco el Pinterest, oi? Ojo. Doncs, atenció, pensem que hem de compensar l'altra banda. Els hem d'ensenyar a degustar art, a degustar cultura. Els hem d'ensenyar a tenir aquesta mirada pausada, aquesta mirada calmada, a pensar, a compartir opinions. És boníssim fer debats a partir d'obres d'art, perquè les obres d'art no tenen una veritat absoluta, sinó que pot ser que al Xavi li encanti una obra que jo la detesti, que no m'agradi gens, no? Aleshores, això és el divertit, no? Que ni ell té la seva raó i jo tinc les meves raons. No? Per tant, el que és interessant és que es poden generar debats importants i, evidentment, molt enriquidors. Doncs fixeu-vos, una primera inutilitat és que l'art ens permet conversar. L'art ens permet conversar, que en aquest cas aquesta obra feta, aquesta escultura feta amb arrels d'arbre, no? Quan ens fem preguntes de què està feta aquesta obra, doncs ho hem d'investigar, i està feta d'arrels. I per què aquest artista utilitza arrels? Doncs això ho hem de buscar i descobrir. Mireu, Neil Mercer, aquest superexpert en aprenentatge de llengua, ens diu que la paraula és la nostra eina més potent de coneixement. Jerome Bruner, des de la psicologia cognitiva, ens diu que el desenvolupament individual dels infants està conformat per les converses que estableixen amb les persones que tenen al seu voltant. Per tant, aprofitem aquesta conversa que ens pot generar un debat sobre una obra d'art, una contemplació d'una obra d'art, per enriquir aquesta experiència del nostre alumnat. I respecte al que diu el Jerome Bruner de les converses, jo sempre aquí faig aquesta falca que dic, quan perdem la rotllana d'infantil? Per què a primària o a l'ESO es perd la rotllana? No, a tots ens agrada parlar, a tots ens agrada conversar. Llegia l'altre dia un article que sembla que els Estats Units ho estan petant amb una cosa que es diuen els cercles de conversa. La gent es troba per fer rotllanes a centres cívics, a biblioteques, i es troben i fan una conversa, s'asseuen amb rotllana i fan una conversa, i dic, hòstia, com a P3, no? Vull dir, clar, i ara està molt de moda, suposo que aviat deurà arribar aquí. Fixeu-vos, aquesta inutilitat també és necessària per fer-nos bones preguntes. Quan nosaltres mirem una obra d'art, en aquest cas la Lucy Sparrow, el seu cos aquí fet de feltre, està fet de feltre de llana, és un artista que treballa amb el feltre, tot està fet de feltre de llana, les rajoles també, el prestatge també, els medicaments, els potets de medicaments també, tot està fet de feltre i de llana. Ens surten una sèrie de preguntes. Tu, per què el cos tot és tan vermell? Com és que hi ha dos intestins? Per què un és gran i l'altre és petit? Intestins i budells són la mateixa cosa? Qui va inventar el nom de les parts del cos? Per què el cor té forma de poma? Però és que, a més, també tenim noció sobre els coneixements previs que tenen els nostres alumnes sobre allò que estan veient. Per exemple, aquí algú diu que jo crec que tot està en vermell perquè la sang passa per les venes i és de color vermell i deixa una marca. No? Per tant, sabem, ens pot ajudar a conversar a partir de l'art, ens pot ajudar a saber quins coneixements previs tenen els nostres alumnes. L'art també ens pot servir per fer-nos bones preguntes mentre creem, com és aquí aquest cas, aquesta representació de fred, de neu, de ventisca, que una nena pregunta, que té els avis a Camprodon, i pregunta si pot portar neu de Camprodon pels seus companys i companyes. No? Aleshores, ostres, això seria una altra xerrada, la de les bones preguntes, però el que hem de fer és aprofitar aquesta pregunta, que seria una pregunta de resposta curta, seria, home, no em pots portar de neu de Camprodon perquè es fondrà, no? Convertir-la en una bona pregunta. Com ens ho podem fer per portar la neu de Camprodon? Què necessitarem? Què li passa a la neu? I a partir d'aquí generarem tota una experiència d'experimentació de descoberta a infantil, que és sobre la neu i els estats de l'aigua, no? Perquè l'art i la ciència tenen moltes més connexions de les que ens pensem. Fixeu-vos. D'una banda, l'art valora el procés i la ciència indaga sobre sistemes i processos naturals. D'una altra banda, l'art interpreta la realitat i la ciència mostra i demostra, dona la seva interpretació, no?, de la realitat. L'art planteja interrogants i la ciència existeix en tant que, com a humans, ens comencem a fer preguntes, no?, i volem saber coses sobre tot allò que ens envolta, els fenòmens que ens envolten. L'art diversifica llenguatges i la ciència s'explica a través de models interpretatius, matemàtics, molt diversos. I finalment, l'art involucra diferents sentits i la ciència implica observació, manipulació, experiència sensorial, experimental, etc. La foto no es veu gaire bé.
Aquesta foto, de fet, és part d'un vídeo d'un artista holandès que es diu Dan Rosegarde. Tinguem en compte també que això ens agrada molt a les escoles, treballar col·laborativament, que sí? Doncs cada vegada més artistes contemporanis treballen col·laborativament, necessiten els uns dels altres i necessiten persones d'altres camps per tirar endavant les seves obres. Fixeu-vos, això d'aquí és un camp holandès de porros, de puerros, que... Home, és que això d'Holanda i porros, oi? És un camp de porros holandès que el Dan Rosegarde és un artista lumínic que treballa amb la llum. A tots ens encanten les llums, oi? Que per Nadal tots veiem les llumetes, oh, que xulo, no? Doncs imagineu-vos, fa uns feixos d'uns rajos ultraviolats de color, un color més magenta i un color més lila, que es van movent i van projectant per damunt del camp, doncs van fent les seves projeccions i es van veient els puntets, i és una passada, uns camps enormes, enormes, enormes. Clar, Dan Rosegarde ha treballat aquí amb uns agricultors, amb uns enginyers agrònoms, amb artistes, amb experts en qüestions de llum, i què ha passat? Doncs que han descobert que els porros aquests, on ell fa la seva intervenció artística, creixen més forts i més ràpids. I això què vol dir? Que no necessiten pesticides. Qui se'n beneficia d'això? Doncs els que ens fem la bichissoise, la crema de porro, quan anem al mercat a comprar. No? Per tant, una aliança entre uns artistes, uns científics, pot beneficiar el consumidor, que en aquest cas seríem nosaltres, consumidor cultural i a més doncs del mercat. Les dades impacten. Jo vaig buscar a l'atzar una... Vaig entrar al Google i vaig posar allò, crisi climàtica, i em va sortir de la Barcelona World Race 2022-2023 un article que em vaig seleccionar alguns fragments. Diu, alguns dels efectes de l'augment de temperatures ja els comencem a notar. Déu-n'hi-do, no? Com vam començar... No, bueno, ni vam començar l'estiu, era finals de primavera i estàvem tots que no podíem més, oi? Per tant, això pot portar catàstrofes naturals i climàtiques, modificar la distribució de la flora i de la fauna, fer que alguns insectes transmissors de malalties com determinats mosquits ens arribin a afectar a zones que abans no teníem aquest perill de patir aquestes malalties, augmenta el nivell del mar, a més es fonen els casquets polars, tot això. Oi que ho hem sentit mil vegades? La Greta Thunberg, que ara diria allò bla, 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 sí? Doncs fixeu-vos que la Lucy Wood, que és la directora d'ArtCop, un esdeveniment que es va fer a París sobre art i cooperació internacional i tot plegat, doncs en una entrevista que li van fer al CCCB, diu, no puedes darle a alguien un papel con un montón de estadísticas y datos y esperar que sea suficiente. Ahí es donde entran en juego las artes. El buen arte puede impactarnos celularmente mucho más que los simples datos. Ens parla d'un impacte celular. I fixeu-vos, és el cas que us deia, no? Aquests artistes contemporanis i contemporànies estan preocupats pel que ens està passant, també pel que està passant al planeta. Segur que tots a les escoles estem preocupats, segur que els nostres alumnes ho han treballat, hem parlat de crisi climàtica, hem parlat d'escalfament global, parlat de desigualtat, hem parlat de crisis. Doncs fixeu-vos què fa Nick Brandt. Nick Brandt és un fotògraf que ens reprodueix una fotografia a tamany natural d'un elefant, que aquesta foto l'havia fet ell aquí fa 20 anys enrere, si us hi fixeu, que coincideix el perfil de la muntanya del darrere. I això ara què és? Doncs això ara és un immens abocador de l'Índia. Per tant, fa uns pocs anys aquí vivien elefants i ara doncs s'ha convertit en un abocador per totes les causes. Clar, això segurament, si ens comencéssim a fer preguntes sobre això, podríem desenvolupar projectes d'investigació a l'escola superinteressants, no? Sobre desigualtat, sobre pobresa, sobre sostenibilitat. Per tant, és el que us dic, com els artistes i les artistes ens poden ajudar a plantejar qüestions que després, si estirem el fil, es converteixen en un bon projecte d'escola. L'art i la ciència, doncs, per prendre consciència, com és el cas de l'Olafur Eliasson, aquest artista és un artista nòrdic que viu i treballa a Berlín, i amb aquesta instal·lació seva que es diu Ice Watch, aquest Ice Watch, el que fa és fer-nos prendre consciència sobre l'escalfament global del planeta, la crisi climàtica, la pèrdua de massa als pols. I com ho fa? Doncs agafa 12 fragments, són les 12 hores d'un rellotge,
12 fragments d'unes parts dels casquets polars doncs, que s'havien trencat i que anaven a la deriva, i els porta fins al mig, ho fan diverses ciutats, en aquest cas és a Londres, també ho va fer a París, els porta al mig de la ciutat i els deixa allà, de manera que, ja, bueno, ja podeu veure la reacció de certes persones, no? El fet de dir, ostres, un gel que té milers d'anys, no? I que tota la vida ha estat allà i de cop i volta, degut a l'acció humana, està desapareixent amb totes les crisis que això comporta. Vosaltres heu sentit el soroll que fa el gel quan es trenca? Quan posem un glaçó, posem aquell crec? Imagineu-vos el soroll que fa això, aquests blocs de gel. Per tant, no era només allò veure, tocar, sinó escoltar com es anava trencant, no? Com la terra es va trencant. Per tant, artistes per prendre consciència, igual que Pecanitivirta amb la seva instal·lació, Lines, potser podeu veure aquestes línies de neó, veieu, aquí també estan en una tanca, la tanca aquí en els edificis, què està representant Pecanitivirta amb aquestes línies de neó? Està representant doncs, que a finals de segle aquesta població del nord d'Escòcia pràcticament haurà desaparegut, degut al mateix que ens dèieu la Foreliasso, no? Haurà pujat tant al nivell del mar. Per tant, aquestes persones es convertiran en refugiades climàtiques perquè el mar haurà envaït el seu poble, el lloc on viuen. L'art també ens ha de servir per experimentar i per divertir-nos i per descobrir, com és el cas de Daniel Mercadante o Han Gutamo, que són dos artistes que treballen amb la llum. Què passa quan apareix un artista així a l'escola? Doncs, ostres, d'una banda veiem les feines de Han Gutamo i diem, ostres, quina passada, no? Tots aquests dibuixos que fa amb la llum i com és, com s'ho fa això, no? I ens comencem a fer preguntes. I aquí ja esclata la bomba quan li trobem una entrevista on ell explica que diu, bueno, és que jo sóc fotògraf i visc a Finlàndia. Dic, i a Finlàndia doncs, gairebé 4 mesos l'any és negra nit. I clar, en aquells moments imagineu-vos els cervells dels de tercer. Com pot ser que 4 mesos sigui només de nit? No? Doncs això ho hem d'investigar. Què passa? Què passa en aquest país? I comencem a descobrir tot el que passa, la inclinació de la Terra, els moviments de rotació, de translació, tot, com tot això afecta aquest país que precisament es queda sense llum durant un bon temps. I Han Gutamo diu, doncs jo soc fotògraf, per tant converteixo la foscor, diguéssim, en el meu canvas i la llum en el meu llapis. I per tant em dedico a dibuixar amb la llum. Com podem dibuixar amb la llum? Obrim un altre meló, no? Doncs com funciona una càmera fotogràfica, qui la va inventar, quins tipus de càmeres hi ha, etcètera, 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 etcètera. Al final aconseguim dibuixar amb la llum també nosaltres. O en aquest cas el Daniel Mercadante, que és un artista que el que fa és crear aquests arcs de Sant Martí que travessen boscos, travessen poblets, travessen platges i també experimenta amb la llum, no? I ens agrada molt. I de cop i volta algú diu, doncs nosaltres a casa posem la bandera de l'arc de Sant Martí perquè jo tinc dues mames, no? I aleshores dius, ostres, doncs anem a investigar què passa amb aquesta bandera, no? I pum, engeguem i no parem mai, o sigui, fixeu-vos, l'art, avui sortireu d'aquí tots pensant que guai que és l'art, sí o no? És que sí, l'any que ve a tots a buscar més art a les escoles segur. Mireu, una estratègia que nosaltres utilitzem a infantil que ens agrada molt és la maleta d'artista. És aquesta maleta, ens vam inventar una maleta que apareix tancada i de cop i volta, ostres, ha arribat la maleta d'artista. I això ja ens porta a fer-nos preguntes, a formular hipòtesis, quin artista hi haurà, serà un artista relacionat amb la música, amb les arts plàstiques, amb les arts visuals, serà un home, serà una dona, treballarà en pintures, treballarà, en aquest cas, Azuma Makoto, un artista japonès que treballa amb flors. Ara en aquests moments està fent una instal·lació de flors submarines sota l'aigua, n'ha fet d'altres a l'espai, però nosaltres ens vam centrar en la seva instal·lació, hi ha una foto allà que no es veu gaire, que és un gran muntatge amb flors en un desert de gel.
i que ell va regant aquestes flors, però esclar, estan a 40 i pico sota zero i l'aigua no arriba al terra, es va gelant, gelant, gelant. No? Aleshores, què passa? Obrim la maleta, ens apareixen sempre, ja tenim la foto de l'artista, tenim la foto de la seva obra i tenim els materials o part dels materials amb els quals aquest artista treballa. Imagineu-vos els de P5, uau, no? Quan trigarà a congelar-se l'aigua? 8 dies, 2.000 hores, bueno, doncs ho hem d'experimentar, no? I bueno, els veieu aquí tocant gel, amb les bosses de congelació, els recipients amb la mimosa congelada, penjats a l'aula amb tots els papers de diari, tot de galledes, perquè havíem de calcular exactament quant temps trigaria a fondre's el gel. Mireu-vos quin procés d'investigació. Però mireu, a mi m'agrada molt aquesta experiència, perquè de vegades algú em diu, ostres Dimas, digue'm un artista per P5, digue'm un artista per quart, digue'm... Aquest artista funciona a P5, a quart i a tercer d'ESO, no? Perquè la qüestió és fer-nos preguntes, no? I les preguntes que ens farem i les conclusions a les quals arribarem, doncs, també dependran del nostre bagatge, de la nostra motxilla, no? Per tant, els artistes serveixen tots a tot arreu. Anem a centrar-nos en els processos d'aprenentatge per recordar això, no? Que aquests processos d'aprenentatge estan centrats en indagació i recerca, són projectes processos d'investigació, que la comunicació i la representació juguen un paper bàsic, ja sigui oral, ja sigui escrita, ja sigui dibuixada, ja sigui ballada, ja sigui com sigui, que en aquests processos d'aprenentatge intentem comprendre i expressar algun aspecte de la realitat i que els basem en aquesta formulació d'hipòtesis, pluges d'idees, en fabulació, on hi ha d'haver aquesta llibertat de pensament, això l'art ens hi ajuda molt, aquesta llibertat de dir, escolta, totes les idees són bones, encara que em sembli que tinc una idea descabellada, encara que em sembli que és una bogeria el que explicaré, no, totes les idees són bones, perquè potser al final aquella idea que jo em pensava que era descabellada és la que ens acabarà donant una resposta més creativa o més original o més innovadora. Per tant, aquesta llibertat de pensament i alhora aquest compromís de pensar col·lectivament. És a dir, estem aprenent juntes, no? Per tant, prenguem consciència d'això, compartim el que sabem, enriquim el que sabem amb nous aprenentatges i, per tant, el que fem és crear coneixement. Creem coneixement juntament tots els nens i nenes. Per tant, i si enriquim aquests processos d'aprenentatge amb una mirada artística? Això... té dos camins. Bueno, això nosaltres li trobem dos camins. O sigui, d'una banda, l'art pot ser al principi d'un projecte, és a dir, Darío Escobar, Penalti, la seva obra Penalti, feta de desenes o potser centenars de pilotes de reglament cosides al revés, les costures van per fora. Pregunta, la pilota és esfèrica? Com és que està feta d'hexàgons i de pentàgons i no està feta de cercles? Comencem a investigar, de construïm una pilota, en construïm una altra, busquem la importància de l'esfera, ens interessem per dos aspectes diferents. L'una és de per què l'esfera és tan important en la natura, per què la forma esfèrica té aquest pes tan important. Una part del grup es desmarca i diu, jo vull saber com és que les pilotes de futbol costen el que costen, com pot ser que n'hi hagin de tan cares, de tan barates. És veritat que nens i nenes als tallers de Bangladesh cusen aquestes pilotes que nosaltres comprem? I comencem tota una investigació, això que us deia, però al final el que hem de fer és compartir i explicar-nos els uns als altres tot el que hem après per crear aquest coneixement conjunt. Una altra maleta d'artista. Què cal tenir molt clar com a mestre? Cal tenir molt clar els continguts importants que els meus alumnes han d'aprendre aquell curs. I si resulta que sé que estic a P5 i vull que aprenguin sobre el cos humà, doncs això ho motivaré amb una maleta de la Chanel Pape, aquesta artista que té un cadàver fet de ganxet, que els encanta aquest cadàver. I evidentment després nosaltres aprendrem, perquè aquí els de P5 us explicarien absolutament cada tapete i cada bufanda i cada guà, exactament quina part del cos és, qui no es representa o quin òrgan. Per tant, ens ha servit Chanel Pape per aprendre sobre el cos humà. Pot ser que sigui al final, és a dir, ens hem interessat nosaltres per tot el regne dels fongs, de tots els organismes aquests, les floridures, d'acord? I la pregunta és,
pot ser que hi hagi artistes que també s'interessin com nosaltres pels fongs i les floridures? Doncs en trobem dues. D'una banda, la Ellen Thomas, que treballa també amb ganxets, amb llanes, i que fa com aquestes mostres que s'han florit. I d'una altra banda, la Catherine Ryan, que segurament aquí vosaltres a la distància veieu una llimona florida. Doncs la Catherine Ryan el que fa és reproduir a molta més gran escala, aquesta llimona és així de gran, reproduir aquestes fruites florides amb tot el que són les peces de boles de fer collarets, de petits joiells, de lluentons, o sigui, tot això, en realitat, tot això d'aquí són agulles de cap que aguanten peces d'aquestes de collarets, les cuentes, que es diuen en castellà. Llavors nosaltres també acabem fent les nostres produccions. Xavi controla molt el temps. Vaig bé, gràcies. Fixeu-vos, l'art per motivar projectes d'investigació. Ara sí que passo la paraula a la Laura, que ella us explicarà, doncs, en aquest cas, l'experiència de l'Escola Gallar. I jo sé que ara parlar després del Dimas és tallar-vos el rotllo, però seré breu. Nosaltres sí que, abans de res, el que volia dir és que nosaltres, quan vam començar a ser Escola Magnet, el nostre partner ens va tocar un partner científic, com va dir molt bé el Xavi. Clar, per nosaltres això, venint d'una escola amb un alumnat amb dificultats comunicatives, dificultats lingüístiques, que la seva manera d'expressar-se bàsicament passava per l'art, perquè alumnat nouvingut, alumnat absentista, alumnat on la llengua materna és no romànica, l'art era com el canal que ens servia per poder treballar. Doncs ens va costar una miqueta d'entendre, fins que vam entendre que l'art no era el camí, sinó que era el mitjà per poder arribar a aquells continguts des de diferents perspectives. Aleshores, després d'anar provant diferents maneres de treballar amb el nostre partner i fer diferents processos, vam arribar a dir, ei, establim de quina manera podem vincular el que vosaltres feu, que és bioenginyeria, és a dir, una cosa molt allunyada d'una escola petita que treballem a Sants, amb el que a nosaltres ens interessa, que és l'art. I vam partir d'imatges de microscopia. Ens van ensenyar que ells treballaven amb malalties neurodegeneratives del cervell. I, clar, no sé si mai heu vist imatges de microscopia, aquí només podem veure un parell, que les trobareu a la part dreta, que són cervells amb afectació d'Alzheimer i sense afectació. Són precioses les imatges de microscopia. De fet, n'hi ha algunes que contenen fluorescència, aquí no en podem veure gaires, però per poder treballar, per fer com a punt de partida d'iniciar un projecte, a nosaltres ens va servir fantàsticament bé. Què és el que vam veure? Que, clar, les imatges tenien molta potència, però que nosaltres com a escola tampoc teníem una formació com per poder dir, ei, com traiem el màxim profit, no només cap a la part més de coneixement del medi, sinó per abastar altres àmbits, com puguin ser lingüístic, matemàtic, artístic, i va ser aquí quan vam poder contactar amb el Dimas i els Dimas ens va començar a fer unes petites càpsules que vam poder anar a la Fundació Mireia a fer-les, i el que va fer és posar-nos en la pell d'aquests infants i fer-nos treballar amb aquestes imatges, veure quin potencial pot tenir la imatge per si mateixa, només per crear, però a banda d'això, com després de crear una primera vestida, com d'això podem començar a fer preguntes, a experimentar, a treballar a partir de la paraula, que és el que ell deia que té tanta importància, i és el que nosaltres vam trobar aquí. És a dir, a partir de la imatge se'ns va obrir un camp fantàstic, doncs, per poder treballar. I aleshores vam veure, doncs, això, que l'art era el nostre context, el nostre canal per treballar, però que el que nosaltres treballàvem bàsicament acabava sent científic igualment. Aleshores, és trobar aquest punt. I nosaltres al final, doncs, ens va anar molt bé. I, bueno, aquestes són les provatures inicials. I ara sí que, dins del que anirà explicant el Dimas, nosaltres ensenyarem una petita mostra d'accions que nosaltres hem fet a la nostra escola per veure com un partner científic el podem vincular a un treball artístic. Així que si anem fent així, ara ja sí que anem fent... A veure, això que us deia, no? L'art per enriquir projectes d'investigació. Sempre fer-nos aquesta pregunta, i això és tan fàcil com buscar al Google, artistes i espècies en perill d'extinció. I trobes, doncs, ostres, doncs igual que nosaltres estàvem super preocupats, doncs, per el llop, que és una espècie en perill d'extinció, resulta ser que la Sophie Standing és una artista que està preocupada, ella és sud-africana, i està preocupada, doncs, pels animals que estan en perill d'extinció al continent africà, en aquest cas el rinoceront. I què fa ella? Agafa fotografies sobre roba i les broda en fils. Per això aquí aquest llop d'aquí comença a estar cosit. Aprofito, faig una falca sobre el tema de la Sophie Standing, una cosa molt important també que hem de procurar, doncs, poc a poc, anar introduint a les escoles, és fugir de la idea que l'artista és un home blanc,
occidental i mort. L'artista pot ser una dona africana, viva, m'enteneu? I que està en actiu i fa coses meravelloses. Per tant, aquesta idea també d'obrir mirades. Continuant amb el tema aquest d'enriquir projectes d'investigació, doncs tot un equip que s'havien interessat en tot el tema de les fronteres, no? Les fronteres, per què existeixen les fronteres, per què són com són les fronteres? Doncs imagineu-vos la quantitat d'artistes que parlen de fronteres i la quantitat d'artistes que treballen a partir de les fronteres o a partir dels mapes. En aquest cas eren uns que s'havien interessat molt en els mapes, doncs des de la M. Johnson, que retalla les carreteres de les guies Michelin i comença a fer superposicions de carreteres, fins a la Ligiero Boetti, que representa amb els països de cada, amb les banderes de cada país, o l'Eid Fairborn, que utilitza el plànol per dibuixar-hi al damunt, perquè sempre hem de dibuixar sobre un paper en blanc, podem dibuixar sobre altres formats, no? I un molt bonic i que ens va donar molt de joc va ser el del Marcel Brutheers, que el Marcel Brutheers el que fa aquí és que agafa un plànol del món, que està en francès, que es diu carte poétique, polític, perdó, ja us he fet un spoiler, o sigui, mapa polític del món, i aquest polític ell ho canvia per una E i el converteix en un mapa poètic del món, no? I això ens porta a pensar com seria un món ple de poesia. Potser parlaríem amb rodolins, doncs anem a provar-ho. Clar, nosaltres aquí, per exemple, el que vam voler era involucrar els infants, per una banda, a crear obres d'art que poguessin enriquir aquest projecte que havíem estat treballant del servei. De fet, aquestes són produccions finals que s'havien fet. Però d'altra, també crear-ne pròpies. Aleshores, vam treballar amb aquest a més del servei, que és com el servei percep tot el que li envolta. I vam voler treballar des de les pareidòlies, que és aquest efecte que tu pots veure coses que realment no hi són. Aquí no sé si veieu que tant aquestes aixetes com aquest lavabo són cares, o n'haurien de veure cares perquè els infants en veuen cares. Amb càmera van recórrer a l'escola per trobar-ne coses. I per l'altra banda van crear les seves pròpies il·lusions òptiques. N'havien treballat, havien vist, havien conegut obres ja d'altres artistes per veure com funcionava això de les il·lusions òptiques i van intentar imitar-ne i crear-ne les seves pròpies. No cal que us digui que per mi també va ser un repte, quan em van dir: "Ei, si l'escola Gallarri necessita la teva ajuda i estan treballant sobre el cervell." I, ostres, vaig dir, com vinculem els artistes amb el cervell? Doncs vam trobar un munt d'artistes que treballaven amb la idea del cervell. Va ser molt interessant perquè vam trobar des del camp científic, des de metges i metgesses, que també creaven art, fins a artistes que connectaven amb el cervell. Recordo un artista que a les seves produccions hi posava pètals de flors i espècies, perquè precisament l'important era l'olor, no? I com el teu cervell, quan rep aquella olor, reacciona davant de la seva obra. O sigui, per tant, penseu que vam trobar un munt d'artistes que s'interessaven per treballar el cervell. Evidentment, l'art ens serveix per gestionar les emocions. Tota la part aquesta d'educació emocional, mireu aquí que estàvem amb mascareta, no? I el que fem és trobar aquesta obra del Carlos Aires, que a més allò que us deia, nosaltres li escrivim: "Ei, mira, Carlos Aires, nosaltres ens n'hem adonat que ara amb la mascareta els nostres ulls són molt importants i hem vist que tu tens una obra d'ulls i nosaltres hem fet la nostra versió, cadascú ha observat el seu ull, hem estudiat, hem vist com era, quines parts tenia, i hem construït la nostra instal·lació d'ulls." I el Carlos Aires ens envia un missatge a les xarxes, però a més ens envia un correu electrònic amb una carta preciosa, no?, dient-nos i agraint-nos que haguéssim fet aquesta feina. Ens trobem també que amb el tema de gestionar les emocions, amb aquest centrat en la mirada, no? Doncs trobem altres artistes com Naomi Bona, una artista que treballa amb rotuladors, o Silvia Idili, una artista que representa els seus personatges amb figures d'origami, no? Aquí faig un petit apunt, un tema després d'una valoració, allò que diem, això com ho avaluem, no? I aquí com sabem què hem après? Doncs de vegades és simplement amb aquestes tres preguntes, Què m'ha agradat? Què m'ha costat i què he après? O sigui, aquestes tres preguntes, després quan les posem en comú i quan en parlem, es produeixen coses molt interessants. Com pot ser que el que m'ha agradat sigui el mateix que m'ha costat? No? Ah, doncs penso, per què deu haver passat això? No?
l'art per gestionar les emocions, en aquest cas també a través de la dansa contemporània, amb el Map to the Stars. Veieu els de P4 aquí superenfadats, o sigui, aquesta manera d'utilitzar l'art, aquest moviment, per expressar-nos amb artistes com Heather Hansen o com Yvonne Rainer, amb el seu muntatge Mind is a Muscle. Yvonne Rainer, un artista que ens va molt bé perquè treballa molt tot el que és el moviment del cos a partir dels moviments quotidians. I, evidentment, tenim artistes protestons, no? Artistes que ens serveixen per remoure consciències. Un és el cas d'Ugur Galenkos, aquest artista turc, possiblement l'haureu vist, és un artista turc que fa uns collages de meitat i meitat, són sempre dues fotografies en les quals contraposa algun model de vida occidental, com és aquest cas d'aquest nen que està aquí equipat amb els seus esquís a punt de fer una baixada, potser no el veieu gaire bé, a més hi ha aquí una mà que us ho impedeix. Aquí a l'altra banda trobem una part d'un cos d'un nen i una nena que tenen cames amputades degut a les mines antipersones. No? Per tant, és un artista que pica molt fort, és molt interessant. Nosaltres el vam utilitzar pel Dia de la Pau, des de P3 fins a 6è. Cada curs tenia una fotografia per parlar, no?, de què hi vèiem i què hi representava. No? O l'artista Ai Weiwei, en aquest cas, que aquí en el Konzerthaus de Berlín, amb motiu del Festival de Cinema per la Pau, li van encarregar que fes una instal·lació. Ai Weiwei és aquest artista xinès que ha estat empresonat, perseguit pel règim xinès, un artista molt contestatari. Què va fer Ai Weiwei? Doncs Ai Weiwei va folrar les columnes de la Konzerthaus amb armilles salvavides que havia anat a buscar a l'illa de Lesbos, no? amb l'efecte que això creava. No? Des de lluny era molt xulo, perquè, ostres, què hem fet allà, que guai, aquest color taronja fluorescent, mentre que quan t'hi acostaves, doncs allò tan guai et deixava glaçat, no? Perquè te n'adonaves de la realitat. La realitat era que era una representació del patiment de totes aquestes persones. Nosaltres a l'escola vam estar treballant les malalties a les que l'IBEC està treballant amb elles, i una de les que més va copsar els infants és l'Alzheimer, bàsicament perquè els hi toca molt de prop, perquè molts infants coneixen o han vist alguna persona que pateix aquesta malaltia, i el que volien és, després d'haver treballat doncs tot el que l'envolta, la simptomatologia, quin és el tipus de pacient amb més freqüència, si existeix o no un tractament, volien explicar això a la resta de la comunitat educativa, però no volien fer una exposició, no volien explicar-ho d'una manera que fos molt literal, i van decidir trobar aquesta manera artística. Nosaltres sí que és cert que ens agrada molt fer contes audiovisuals així a l'estil d'una mà de contes, i de tant en tant ens anem fent, i van trobar que potser aquesta era la manera més fàcil de poder mostrar aquesta degeneració que pateix la persona que té aquesta malaltia, com a poc a poc va perdent algunes de les seves facultats, d'una manera més artística, més simbòlica, però que fos igual de colpidora que si expliquessin quina era la seva sintomatologia. Aleshores, tot el que aquí tenim, si ho veieu, és molt senzill, però ha sigut creat, ideat, pensat, narrat, gravat pels infants. Per tant, és el doble de colpidor, és a dir, la seva mirada feta per la seva ment, per les seves mans, i enregistrat d'una manera que és senzilla, però el missatge és molt clar, i era una miqueta el que buscaven. Aleshores, doncs, era la manera, doncs, com fer arribar a les famílies allò que havien treballat d'una manera artística. No sé si ho has dit, ha estat reconegut amb un premi, sí, als Jocs Florals de Barcelona. Fixeu-vos, dins aquest art per reconèixer l'altre, ens trobem una pregunta de P4, no? El color carn. Quin és el color carn? No? I, hosti, què passa amb el color carn? Doncs resulta ser que ens trobem un artista que és Angélica Das, és una artista brasilera que viu a Madrid, i l'Angélica Das, és molt divertit escoltar-la. Si mai teniu ocasió d'escoltar-la, és un personatge molt, molt, molt potent. L'Angélica Das és una artista brasilera, i ella diu: caram, diu, a mi a l'escola quan era petit em van preguntar això, no? Has de pintar de color carn. I diu, la meva àvia que té la pell de color pètal de rosa, d'aquell de rosa pàl·lida, diu, i el meu avi que té la pell de color cacauet, i el meu oncle que la té de color cafè, i el meu, o sigui, diu, que diu, quin és el color carn, no? I a partir d'aquí ella desenvolupa aquest projecte que es diu Humanae, en el qual ella va per tot el món, i el que fa és fotografiar persones. Aleshores els mira quin és el seu color de pell i els associa al Pantone, al to de Pantone, sabeu, la firma Pantone, la marca Pantone, que té catalogats, doncs, tots aquests colors, doncs, amb el color de Pantone que es correspon.
tant. Us recomano molt, molt un llibre d'ella que ha tret fa, no fa massa, que es diu The Colors We Share, els colors que compartim. De moment hi ha l'edició en anglès, però vaja, bàsicament és un llibre molt manipulable. I aleshores això ens porta a P4 a dir, ostres, a veure quin és el color pell o el color carn, no? I ens trobem que cadascú doncs, ha de fabricar el seu color i que tots tenim colors diferents, no? I és divertit de veure doncs, com podem coincidir més uns o no tant uns altres. Per tant, és una bona experiència per trencar el mite aquest del color carn. Fixeu-vos, aquí en aquest cas, l'art també per creuar mirades. I aquí P3 s'inspira en el Christian Markley. Christian Markley és un artista que el que fa és, en aquest cas el magma, doncs, muntar una super mega pissarra gegant. I aquesta pissarra està tota plena de pentagrames. Aleshores, quan els visitants entren a l'exposició, troben guixos i amb aquests guixos poden escriure, poden dibuixar, poden pintar, poden posar notes musicals, poden composar, poden... el que sigui. El fet és que en el final, en el tancament, el que fa el Christian Markley és precisament això, no? Interpretar aquella partitura que tots els les visitants doncs, han anat creant al llarg de les setmanes que ha durat l'exposició. Per tant, aquesta idea de la música dibuixada, no? Que evidentment cada infant de P3 amb la seva família van fer una part d'aquesta partitura que després la mestra de música la va interpretar doncs, en directe i conjuntament un dia. En aquest cas tenim un P5 amb una maleta d'artista que els hi porta el Xavi Bou perquè són la classe, perdoneu, dels falcons. I, evidentment, els ocells volen pel cel, però, ostres, com volen els ocells? Tots els ocells volen de la mateixa manera. El Xavi Bou, amb la seva sèrie Ornitografies, que el que fa és fotografiar exactament les formes dels vols dels ocells, doncs ens trobem que ens serveix per entendre com hi ha ocells que volen de maneres diferents. Aquí els teniu fent les seves trajectòries en aquests cels que ells mateixos havien fotografiat. Clar, i nosaltres hi havia com dos conceptes bàsics que havien de treballar si treballàvem amb el cervell, que per una banda era la neurona i per altra el sistema nerviós. Conceptes que s'havien de treballar a totes les etapes d'una manera que fos senzilla. Evidentment, tothom ha fet maquetes a les seves escoles, és a dir, no us estem dient res nou, però que és un punt de partida per poder fer una anàlisi d'això que s'està treballant, perquè realment puguin veure quines són les parts que ho composen, però després, quan ens anem més enllà i anem ja cap al sistema nerviós, vam veure que podíem comparar-ho doncs, amb un circuit elèctric, perquè al final el nostre cos és fontaneria, és electricitat i poca cosa més. Aleshores vam veure que el treball amb la llum era una cosa que els hi copsava molt i que era molt senzill de poder entendre per ells. I era la manera de poder entendre com per tot el cos anaven aquestes transmissions, comparar-ho només amb un circuit i el que vam fer és poder treballar, poder manipular i això després, quan vam fer unes jornades obertes a tota la comunitat, els infants infantil gairebé va ser on més estona van treballar quan pensàvem que no els hi copsaria. Per tant, és una miqueta el que diu abans el Dimas, que mai saps el que pot copsar l'altre, tu has de plantejar ja les coses i ja faran, perquè en fan, i en fan i fan moltes coses. Per tant, això que ens ho havíem plantejat com una activitat de comunitat de grans, al final va encantar quan ho van traspassar a petites. Així que... És molt interessant això de veure com una mateixa proposta es pot fer d'una manera o es pot tenir una lectura en un curs o en un altre i també és molt interessant el veure com realment atrapen aquests projectes que de vegades ets tu com a mestre que has de dir tanquem-ho aquí perquè no parem d'obrir, no? Que bé que s'acaba el trimestre, no? que ho podrem tancar perquè si no seria un no parar. Raku Inoue, un artista meravellós, és un artista que treballa amb pètals de flors, bueno, i amb parts de les flors i amb tiges de les plantes, i reprodueix insectes. Quan vam veure Raku Inoue a l'Artista de la Setmana, aquest espai de conversa, és un espai de conversa de mitja hora setmanal que tenim a l'escola primària, en el qual presentem cada setmana un artista, doncs. Hi ha grups que tenen una simple conversa, més o menys interessant, però hi ha altres grups que es comencen a fer unes preguntes i la pregunta és, podem fer com ell? No? Doncs molt bé, anem-nos a documentar com treballa Raku Inoue. No és anem a agafar pètals i anem a fer insectes, sinó que Raku Inoue es documenta i investiga molt bé sobre els insectes. Per tant, hem d'investigar quins tipus d'insectes hi ha, quines ales tenen, quines potes, quantes potes, si tenen exoesquelets, si tenen unes ales dures, si tenen unes ales per volar. Llavors, un cop sabem tot això, sí que ens posarem a fer els nostres insectes. Per tant, la idea de que aquests processos són uns processos d'aprenentatge
profund, eh? Són uns processos en els quals el que hem de fer és investigar, aprendre, per després poder crear. Com podem passar d'un llenguatge a un altre? Fixeu-vos, en aquest cas tenim els alumnes de sisè que preguntaven, no?, sobre a la població com em sento davant la Covid, i el que van fer va ser tot una recollida de dades, tota una recopilació. Es van informar i van trobar que hi havia aquestes 16 emocions, bueno, que en realitat són 4, però desglossades: optimista, animada, alegre, contenta, irritada, molesta, van en aquestes franges, i els van donar a la població, doncs, aquesta possibilitat de dir amb quina emoció se sentien. Què va passar? El repte va ser de dir, molt bé, ara ja hem fet gràfiques, hem fet formaixets, hem fet tot el que havíem de fer amb llenguatge matemàtic, com traspassem això a un llenguatge visual? I vam trobar la Emmanuel Mugó, que és una artista francesa que viu al Japó, que fa unes instal·lacions amb cortines de colors, eh? Vam dir, doncs, això, assignarem un color a cadascuna d'aquestes emocions i a cada persona que ens ha respost, no? De manera que vam fer com una gran instal·lació d'una supercortina, aquí en veieu una petita part, eh? Amb tota aquesta representació d'aquesta estadística, per tant, que fos impactant, eh? Que fos impactant i que puguem veure a simple vista. Nosaltres ens vam plantejar com poder aquestes 6 malalties que havíem estat treballant, com poder-les traspassar d'una manera artística, plàstica, en aquest cas també, per poder jugar amb diferents llenguatges, que era una miqueta el que deia el Dimas. Aleshores, el que vam veure és que podíem representar-la tant d'una manera simbòlica com realista, i aquí el que trobeu és, a la part superior hi ha una imatge que representa el Parkinson, amb la tremolor que s'inicia en els estadis inicials. A baix trobaríem el que és l'ELA i com afecta en diferents parts del cervell i en diferents funcions del cervell. I les 3 imatges que estan a la part de la dreta corresponen a imatges vinculades a l'Alzheimer. Per una part, sobre aquesta pèrdua de la memòria, que és aquesta imatge central on veiem com els records estan anant del cervell. Per la part de baix trobem el que seria la degradació de la persona, que és com que es va marcint a poc a poc, i per això hi ha aquest canvi de colors i els canvis de textures. I a la part de dalt, aquesta part ja com més concreta, focalitzada en un dels aspectes de l'Alzheimer, que és aquesta dificultat per a vegades trobar aquest camí, i que ho ha identificat, doncs, no es veu ben bé, però és un cervell on ja està cercant la manera de trobar-se i només troba que destins incorrectes tota l'estona. Nosaltres vam aprofitar el que ens va passar el Dimas per treballar una miqueta el dibuix a la malaltia o la malaltia dibuixada, i vam veure també obres d'artistes que patien aquestes malalties, com havien, durant el seu procés de la malaltia, d'afectació, com la seva obra havia anat modificant-se. Artistes que de les seves obres originals, anys després, amb aquesta afectació, havien patit uns grans canvis, no només a nivell plàstic, sinó a nivell dels continguts, dels materials que emprava i fins i tot de la definició que tenia la pròpia obra. I aquí ja més concretament el que volíem era treballar quin era aquest món interior que tenia cada infant. Aquí el Dimas també li va fer una volteta a la proposta, que era, la volíem fer al principi d'una altra manera, i el que vam fer és treballar des de les pròpies emocions. Primer fer com uns emocionaris, no? Aleshores, amb aquests cervells, buscant aquelles imatges que els podrien vincular amb aquella emoció pròpia, però després fent els seus propis cervells emocionals, enganxant allò que els hi feia feliç. Aleshores, sota aquesta premissa és, ok, aquest és el meu cervell i què és allò que em fa feliç? Si jo tinc això en el meu cervell, realment el meu estat va cap aquí. Aleshores, era vincular-ho amb el propi infant. Fixeu-vos, l'art, doncs, si ens servia per conversar, també ens pot servir per filosofar, eh? Una obra d'art, doncs, ens pot fer parlar, ens pot fer perfectament parlar i debatre. Per exemple, aquesta obra d'Anton Skankowski, eh? Small is beautiful, no? Llavors, quines són aquelles coses petites que les trobem tan boniques, que ens agraden tant, que són especials per nosaltres? És una manera d'engegar una conversa a l'escola, o un debat fantàstic com el Chris Gonewen amb les seves instal·lacions de Neo. Us els recomano molt, eh? Les instal·lacions del Chris Gonewen per treballar les matemàtiques i la geometria. 1 més 1 igual a 11 o a 2 uns, no sé, aquí el debat està servit, no? Per tant, podríem engegar tot un debat a partir d'aquesta obra.
Nosaltres ara, al setembre vinent, per la nit de recerca, farem una exposició amb tot el que hem estat treballant del servei, en col·laboració doncs, amb l'IBEC, i volíem fer participar a tota la comunitat educativa. Aleshores, no acabàvem de trobar quina era la manera més fàcil per poder-ho fer, i el que vam decidir és que, com que vèiem que l'Alzheimer era potser allò que més havia copsat en general, vam llançar aquesta pregunta a famílies, claustre, monitoratge, què és allò que no volem oblidar. Les famílies, que és el que havien de fer, ens havien d'enviar imatges que realment fossin importants i que si algun dia patissin aquesta malaltia no volguessin oblidar, i amb aquestes imatges, no ho tenim aquí, us he posat aquest cervell, el que es farà és un fotomuntatge d'aquests, l'estil de la imatge del beso que hi ha al centre de Barcelona, que quan t'allunyes tu pots veure una altra imatge diferent. En el nostre cas es veurà una imatge d'un cervell, quan t'apropes podràs veure que està composada per les diferents imatges que ha enviat tota la comunitat educativa. I era la manera de que en aquesta exposició les famílies, el monitoratge, també pogués formar part. També amb aquesta idea de prendre consciència, no? La gent de dir, ostres, em podria tocar a mi, no? Què no voldria oblidar jo, no? I representar-ho en aquesta obra, que segur que serà una meravella. Anem acabant. Mireu, l'art en definitiva també per fer cultura. Aleshores hem de viure en connexió amb el nostre barri, la nostra ciutat, el nostre poble. Nosaltres en el nostre cas tenim un festival de fotografia analògica que es fa cada any, per tant hem d'aprofitar-lo. No? Tot el poble de Vilassar de Dalt es converteix en una gran exposició. Us recomano que el visiteu. Aleshores, doncs, què vol dir això? Doncs que nosaltres des de P3 hem d'introduir el llenguatge fotogràfic als nostres alumnes. Han de saber doncs, que fer una fotografia és seleccionar una part de la realitat, que les fotografies ens poden servir per documentar, però també ens poden servir per explicar, però també ens poden servir per gaudir estèticament. Per tant, viure connectats a la comunitat. I aquí era una miqueta recollir allò que abans deia el Dimas al principi, és a dir, l'equilibri dins d'aquest treball de l'educació artística. L'infant com a degustador, degustadora, però també com a creador, creadora. Per una banda trobem aquí a la dreta aquesta obra sensorial col·lectiva que va fer l'alumnat de Comunitat de Petites. Després d'haver estat fent com una mena de gincama sensorial, tenien un llenç blanc on podien anar allà i amb tot de materials, d'elements, d'aliments, podien fer la seva pròpia obra col·lectiva. De manera que aquí van ser creadors i creadores, però també el que vam veure és que era molt important que el Dimas ens va aportar un bagatge d'obres espectacular, la Chanel Pap, òbviament, va encantar, però com aquest n'hi havia 50 artistes més i el que vam fer va ser un museu del cervell. Vam crear aquest museu pel qual podien transitar l'alumnat i del que s'extreia ja de les converses que sorgien dels debats, de les preguntes, moltes dels aspectes que vam treballar després en tot aquest projecte del servei van sortir d'observar obres d'art. I a partir d'aquestes observacions és tot això que ha fet en aquesta presentació, fer-se bones preguntes, filosofar, remoure consciències, va sortir de transitar per un petit museu que ens vam crear dins d'una aula. Fer aquesta mena d'espai expositiu ens va generar unes converses. Nosaltres tenim uns grups que silenciosos no ho són gaire, en general, suposo que moltes escoles d'aquí tampoc ho sou, i jo crec que mai havia sentit tant el silenci com veure com transitaven aquesta exposició que els hi sobtava perquè eren obres que hi havia una temàtica comuna però que eren tan diferents, treballant des de materials diferents, tècniques diferents, punts de vista diferents, artistes diferents, que els hi va copsar molt. I les converses que es van generar van ser molt enriquidores. Aleshores, clar, s'ha de fer cultura, sí, però des d'aquestes dues vessants que ens parlava el Dimas al principi, des de degustar-la i crear-la. I fixeu-vos, acabem, dèiem en definitiva, art per transformar l'educació, com ha passat a l'Escola Gallarre, ja ho heu vist, doncs, i com estan aquests nens i nenes de P3 escrivint aquí els seus noms per crear unes projeccions a la paret, igual que fa l'artista de street art indi de l'Índia, Daku. I voldríem acabar amb aquesta frase d'aquest artista que hem vist abans, Ai Weiwei, que diu, sempre he pensat que l'art és una bona eina per fer-se preguntes. I us agraïm molt la vostra paciència, el vostre interès aquí. Moltes gràcies. Uau, Déu-n'hi-do. Bueno, és que estem ja gairebé sobre el límit del temps i per alguna cosa que he sentit a mitja xerrada, jo diria que tots voldríem un Dimas a la nostra vida, no? Jo el primer, perquè jo, diguéssim,
Jo no sé si poguéssim posar una gradació de persones allò amb més sensibilitat artística i amb menys, jo estaria encara per sota, diguéssim, no? Però acompanyant el Dimas o acompanyant a l'Escola Gayarre o altres centres, ostres, veient aquesta connexió, ho trobo molt interessant. I, per exemple, de dir, uau, quan tu et trobes en un claustre, no?, de mestres que a vegades l'art o l'art contemporani els crea una certa reticència, no per res, sinó pel que deia el Dimas, a vegades perquè el veiem lluny o perquè veiem que no l'acabem d'entendre, com, per exemple, posar el claustre en situació, d'aprenentatge, no en situació, diguéssim, ja d'executor, de planificador, sinó quan, per exemple, a la primera sessió que el claustre del Gayarre, preparant aquesta exposició, doncs van anar a la Fundació Miró, i se'ls proposen al claustre que vagin amb unes paraules que a ells els importi moltíssim sobre el projecte del cervell sa, cervell malalt, o què podem fer per enlentir les malalties que podem tenir en el cervell, i com els mestres venen amb unes paraules i ells allà a la Fundació Miró interactuen amb les obres d'art que hi han exposades i amb un plis-plas. Perquè recordo que quan planificàvem amb el Dimas vam dir, ostres, això potser tardarà una estoneta, i no, com un omplis-plas associa amb paraules, amb obres, no? I per tant, com els mestres veuen que, uau, que xulo, no? És a dir, jo també ho puc fer, o jo també, diguéssim, anar a l'aula podré fer coses molt interessants, no? Aleshores, dintre del que no volem oblidar, que la Laura ens explicava en aquest projecte, que això s'enmarca en un projecte molt, molt potent que estan fent l'escola, IBEC, escola, i aquí ha entrat transversalment la Fundació Miró, també com un aliat, i que va ser molt interessant, doncs que això s'enmarca en una exposició que la inauguren el dia de la nit de la recerca, el 30 d'abril, i que us convidem, l'exposició es dirà Cervell, ser vell, i cervell, és a dir, un joc de paraules una mica per jugar amb aquest triumvirat, diguéssim, d'idees que ells estan treballant. Aleshores, abans de donar-vos dues indicacions per l'hora de marxar i per dir què és allò que no volem oblidar, el Dimas aquí ha donat, bueno, un banc d'artistes que jo diria que és difícil, diguéssim, de recordar, o si els heu apuntat tots, de vincular, i com que més o menys ens ho temíem, que el Dimas ens abocaria, ara a la sortida us donem un punt de llibre, val? En aquest punt de llibre hi ha un codi QR, i aquest codi QR us portarà un document, és un Word, que en principi l'hem posat només en modo lector, perquè no passin coses rares, diguéssim, però com que és un Word o és un document en línia, si algú de vosaltres diu que jo també conec aquest artista que potser podria interessar, doncs me l'envia i l'incloc i tothom me'l podrà tenir. Hem mirat a l'hora de fer el document, quan l'hem estat fent, hem anat mirant de dir, uau, quins partners hi ha? I a partir d'imaginar quin tipus de partners teniu, hem buscat artistes, és a dir, que hem intentat, no sé si ho hem aconseguit, però hem intentat que els centres, sigueu el centre que sigueu, en aquí trobareu algun artista que us pot començar a inspirar. Però és el que diu el Dimas, quan jo li vaig fer la proposta de dir, tu acompanyaries l'Escola Gayarre amb això del cervell? I com que el Dimas és un apassionat de la vida i el no el té en el diccionari com vosaltres, que no el teniu, aleshores, però va fer una recerca, va dir, diu, mai havia pensat que trobaria tantes coses del cervell i això, professionals de la medicina que, a més, són artistes i que pensen sobre això. Res, abans que us aixequeu, recordar-vos que ara tenim mitja horeta per esmorzar, que sortint a mà esquerra trobareu les taules, si voleu anar a l'altre cantó també hi podeu anar, i que després a 3:15 que tothom desfili, un moment, que tothom desfili cap a l'espai d'alimentada, que m'ha fet recordar el Dimas quan deia això del cercle, el cercle de conversa, no? De que als Estats Units ara comencen a patar, a Magnet ho patem de fa temps, I l'alimentada no deixa de ser un cercle de conversa. Dir-vos
quan aneu cap a les sales d'alimentada, intenteu, o us demanarem que ho feu amb el màxim de silenci, aquí fora podeu xerrar tranquil·lament, perquè hi ha moltes aules que encara estan fent exàmens, com us deia, aleshores, si passem tots allò, que no trobo la meva aula, els molestem una miqueta. I ens han demanat, sisplau, que quan anem cap a les aules intentem fer-ho al màxim de silenci. I a l'última part heu de mirar a quina aula hi ha els vostres companys i companyes que fan l'inventada perquè fareu l'última part de la sessió. I em sembla que ja no em deixo res. Gràcies, perquè he demanat a dues companyes que estiguin a la porta repetint el punt de llibre. Pues apa, que tingueu bona jornada. Gràcies.